D'establiments de Santa Eulàlia han pogut observar aquests dies un cartell com aquest que ara tinc a les mans i que anuncia el Pla de Cooperació Municipal per a la lluita antiràbica. Aquesta campanya de vacunació de gossos arribarà al nostre poble la tercera setmana d'aquest mes de juny. Ens ho explica la nostra companya Teresa Valls. El proper dia 20 i 21 d'aquest mes, tots els gossos com aquests que superin els 3 mesos d'edat hauran de ser vacunats. El motiu, la campanya antiràbica de 1992. Aquesta campanya queda enmarcada dins del Pla de Cooperació Municipal per a la lluita antiràbica, que promou la Diputació de Barcelona, on es convida als ajuntaments i la població en general a participar en un programa de prevenció, en plena consciència que l'èxit de l'empresa depèn del compromís de tothom assumint un canvi de comportament i hàbit en aquesta matèria. La ràbia és una malaltia transmissible de declaració obligatòria i urgent, provocada per un virus que es transmet a l'home per mitjà, entre altres vies de contagi, de la mossegada d'un animal infectat. Els dies i llocs de vacunació al nostre poble seran dissabte 20 de juny, de 10 a 2:45 del matí, a l'Ajuntament, i de 2:45 a 2:45 de la tarda a la Sala, i diumenge 21 de juny, de 11 a 1 del matí a Can Costa. Ja ho saben, si volen assegurar-se que el seu gos està immunitzat contra aquesta malaltia, no dubtin en vacunar-lo. La seva salut tan sols li costarà el preu de la vacuna, 1.200 pessetes, i a canvi una mica agraït.